Bé, hola a tothom. És un goig veure aquest auditori així de ple, tot el matí, i a més amb aquesta diversitat, que moltes vegades sembla que només convidem a persones d'un estil. Però avui és una festa que reunim gent d'arreu del territori i amb perfils i amb quotidianitats molt diverses, i això sempre és un bon senyal. A veure, jo ara volia introduir-vos aquesta recta final que tenim de la jornada, no? d'avui, i és que ara donem pas a la presentació de l'estudi de la bretxa digital a Catalunya. Val? Només dir-vos quatre coses sobre el perquè d'aquest estudi, no? Perquè ens semblava interessant, doncs, i això, de fet, és un encàrrec, doncs, que era una prioritat, no? Per aquesta direcció general des de fa temps. I per què el volem, no? Doncs per una banda, perquè falten indicadors. Moltes vegades no tenim indicadors acurats i, per tant, era un esforç, doncs, d'ampliar els indicadors existents, que a vegades no ens serveixen per fer un mapa prou adequat com per decidir, per exemple, l'administració què pot fer al respecte. I, per tant, doncs, generar aquestes evidències, no? A partir d'una radiografia al màxim de completa possible amb les dades que teníem a l'abast, no? Després, ens ha interessat molt també, quan vam fer l'encàrrec, doncs, veure de què parlem quan parlem de bretxa digital, no? Que no tot s'acaba allò connectant al mòbil, com hem vist en la sessió anterior, per tant, doncs, afinar una miqueta més, no? Després també, recentment, hem viscut una mena d'experiment digital sobrevingut i inesperat, que se li va dir confinament en el marc d'una pandèmia, que igual us sona. Doncs també en aquest estudi hi ha una part en la que podem veure els impactes, no? Sabem que a nivell d'opinió pública ens vam creure que la digitalització accelerada d'aquells mesos de confinament i tot el trajecte de la pandèmia i els impactes, doncs això, no? Que van exacerbar algunes desigualtats. Doncs en quina mesura, no? I en quins perfils. Això també està recollit a l'estudi. I al final, com us deia, tot això ens havia de servir per orientar una miqueta més i millor doncs la política pública. Però no us explicaré jo l'estudi perquè tenim aquí a la Marta Bricall, tenim la sort que avui ens acompanya. Ella és senior manager a KPMG, que és l'organització, doncs, que ha estat a càrrec d'executar doncs aquest informe. Així que, sense més, Marta, benvinguda a l'escenari. Moltes gràcies, Liliana, i moltes gràcies a l'organització. La veritat és que és una feina que ens va encantar fer i poder-la avui, doncs, compartir amb tots vosaltres és un plaer. És una feina, com comentava la Liliana, que vam fer fa temps, que segurament s'hauria, doncs, de revisitar. Hi ha algunes coses que, repassant el que vam fer, vaig pensar, ostres, això, si ho tornem a fer, potser ho farem una mica diferent, però bueno, en cada moment les coses es van fent amb el que hi ha. Llavors, perdó per passar. Ara, perfecte. Llavors, un dels principals temes que també comentava la Liliana és quan parlem de bretxa digital, exactament de què estem parlant. Llavors, nosaltres ho agrupàvem en tres categories. Parlàvem de la bretxa d'accés, que és aquella discriminació que genera per les diferències en accés a connectivitat o a l'accessibilitat a dispositius. La bretxa d'ús, que també és aquelles diferències que es creen, doncs, pels diferents usos que se li poden fer a la tecnologia o als mitjans digitals. I la bretxa de coneixement, que això fa referència a les diferents competències que pot tenir la població sobre com actuar o com realitzar certes activitats en el món digital. Llavors, el que farem d'alguna manera és anar explicant cada una d'aquestes bretxes. Llavors, com comentava, la bretxa d'accés, un dels punts principals és la connectivitat. ¿Vale? Llavors, el que hem analitzat o el que vam analitzar, d'alguna manera, és veure un mapa de cobertura en el diferent territori, en el territori de Catalunya, amb les diferents tecnologies que hi ha de connectivitat. Llavors, els 30 megabytes per segon es considera com una velocitat mínima per poder fer certes actuacions de manera eficient. Aquí veiem, doncs, que en general la cobertura és bona a tot el territori, per tant, aquí diríem que la bretxa segurament seria mínima. Quan parlem de 100 megabytes, que en aquest cas és que ja es poden fer certes activitats de manera més àgils, diferents connexions a la vegada. Aquí veiem que a nivell de territori, doncs, la cobertura és diferent. Per tant, aquí hi hauria certa bretxa, sobretot en aquells territoris més allunyats del que és doncs, Barcelona i l'àrea metropolitana.
Pel que fa a 4G, aquí a priori no veiem cap bretxa, i el que no està pintat aquí i que ja veurem al futur com evoluciona és tota la part de 5G, no? Hi ha tota una estratègia de desplegament del 5G al territori, doncs això anirem veient com evoluciona, però és un tema també a considerar perquè doncs, temes com vehicles autònoms o altres doncs, noves tecnologies doncs, tindran el 5G com a base, no? Per tirar endavant. Això a nivell del que és la connectivitat. Però un altre factor que comentàvem que té a veure és sobretot l'accés als recursos TIC. Vale? Llavors, aquí veureu, hi ha un fil conductor que es va repetint en totes les bretxes, que és sobretot el que és el nivell socioeconòmic i el que és l'edat. Vale? Aquí començarem a veure-ho. Llavors, pel que fa als recursos TIC, el que veiem és que hi ha una correlació molt important amb la connectivitat en el territori i la disponibilitat d'ordinadors o dispositius mòbils. Vale? Llavors, com podeu veure, o sigui, el que veieu les columnes fosques blaves seria la connexió a internet i amb les línies blaves i liles el que veieu és, per una banda, la disponibilitat de telèfon mòbil o de tinença d'ordinador. Veieu que moltes vegades és més alta la connexió a internet, el tant per cent de llars amb connexió a internet, és més alta respecte a la disponibilitat d'ordinador. Això què vol dir? Que molta gent es connecta via mòbil cada vegada més. Vale? Després, el que veiem a l'accés als recursos TIC en funció del nivell de renda, doncs com sempre, no? Com més renda, més accés. I això és algo que es va repetint a tot arreu. I després, si mirem pels motius per no disposar accés a internet, doncs, bueno, el que parlàvem, en gran majoria els que diuen que no accedeixen és perquè no necessiten, que tu ens preguntaves, no? Actualment ningú no necessita connectar-se a internet, no? Per tant, és algo que veurem evolucionar. I després, també parlant del que és criteris ja una mica més socials, preguntant per què la gent no es connecta, veiem que els costos és algú que és recurrent tant a la connexió com als dispositius. Després poden haver-hi altres motius, però el tema dels recursos econòmics és un tema que és molt important. Això en quant a la bretxa d'accés, si comencem a mirar la bretxa d'ús, vale? Aquí és quin ús fem d'internet. Què fem quan ens connectem a internet? Què fem amb els nostres mitjans digitals? Vale? Llavors aquí això ho hem anat analitzant per diferents categories. Una de les primeres categories és el tema d'edat. Això també veureu que és un tema recurrent que es repeteix bastant. El que veiem és que amb les edats més joves, no? els perfils i els segments més joves, hi ha poca diferència. O sigui, en general, doncs, l'ús és bastant elevat. Però si ens anem a analitzar els col·lectius de més de 55 anys, el que veurem és que comença a davallar l'accés més o menys habitual a internet. Vale? En quant a nacionalitat hi ha alguna diferència i després en quant a gènere el que veiem és una mica el mateix. En franges d'edat joves doncs no hi ha molta diferència entre home i dona, però a mesura que pugem amb edats més sèniors veiem que aquesta diferència es va accentuant. Vale? I després, si això ho analitzem amb criteris socioeconòmics, doncs ens trobem una mica el mateix. A nivell d'estudis, aquells que no han acabat l'educació doncs, solen patir més bretxa d'ús. Els estudis universitaris o els FPs de grau superiors doncs, són els que més, d'alguna manera, utilitzen internet de forma regular. I a nivell d'ingressos veiem una mica el mateix, com més ingressos, més ús. Vale? Per tant, és el que us deia, això es va repetint de manera bastant recurrent. Quan parlem de gènere, doncs passa una mica el mateix. Amb estudis amb educació incompleta o amb nivells d'ingressos baixos hi ha més bretxa de gènere que si parlem de la resta de categories. Pel que fa a l'ús en funció del nivell de formació, vale? Aquí veiem el que es va repetint també, és que quan parlem d'estudis universitaris o educació bàsica o FP grau superior, normalment hi ha més ús, vale? En general de tot, és el lema. I quan parlem de nivell socioeconòmic i de renta, passaria el mateix. Si mirem la part d'edat, doncs, normalment els col·lectius joves i els universitaris són els que més us fan. També són els que són natius digitals i que, per tant, això és el seu dia a dia.
I si parlem de gènere, el que es veu és que hi ha certes diferències amb les activitats que destaquen més les dones o que destaquen més els homes. No? Si veieu el gràfic allà baix, doncs les dones potser destaquen més amb l'ús de missatgeria instantània o buscar informació sobre salut, no? Tot el tema que diem, parlem sempre de les cures, no? Que les dones estan molt, molt volcades al tema de les cures. En canvi, els homes, doncs, potser doncs, busquen més informació i notícies o miren el correu electrònic. Vull dir, aquí hi ha certes diferències, vale? Molt vinculades a la naturalesa humana. Llavors, quan mirem a l'ús de les TIC en el col·lectiu dels infants, vale? Una de les coses que destaquen és que el principal ús és d'alguna manera per socialitzar, no? Parlar amb els amics i les famílies i per l'educació, per fer deures, buscar informació per treballs. Vale? Llavors, aquí el que és important és veure que qualsevol infant que estigui desconnectat o estigui en un dels segments familiars dels que comentàvem, no? Amb baix nivell d'estudis o de renda salarial baixa, quedaria exclòs sobretot de la part social i de la part educativa, que són dues parts molt importants en els infants. No? En els adults, doncs el que veiem és que majoritàriament els adults es connecten doncs moltes vegades al dia a internet. Això és algo que és bastant general i cada vegada més. I si es busca els usos habituals de les TIC en persones adultes, doncs bàsicament és comunicació, xarxes socials, missatgeria instantània i buscar informació. Vale? Després hi ha altres, entreteniment o treballar, però vaja, jo crec que són factors molt importants que al final, sobretot és el que és la socialització, no? i el mantenir-se al dia i informat, que són claus i que són uns factors molt importants de cara a l'exclusió social. Llavors, anem cap a parlar de la bretxa de coneixement. Això és totes aquelles competències que s'utilitzen en el món digital. Hi ha un primer anàlisi molt, molt focalitzat amb el que és coneixements i competències molt relacionades amb la informàtica. Si ho podeu, aquesta primera slide és d'alguna manera la comparativa de Catalunya amb Espanya i podeu veure que d'alguna manera doncs els nivells de Catalunya serien superiors de la mitja del territori espanyol amb cada una de les competències realment. Si després mirem, l'estudi estava d'alguna manera identificat, o sigui, a dalt parla de competències molt específiques informàtiques i a baix hi ha com una, d'alguna manera, alguna categorització, no? I el que podem veure és que a Catalunya es pot afirmar que més del 60% de la població tindria habilitats bàsiques, més que habilitats bàsiques, no? Habilitats bàsiques i habilitats avançades, però bueno, que hi ha una part no menys tenible, doncs que estaria molt al llindar d'aquestes habilitats, no? Per tant, és un dels col·lectius a treballar. I pel que fa també a les mateixes capacitats mirades del prisma de gènere, el que veiem és que sempre aquestes habilitats informàtiques, doncs, el que és l'home predomina davant de la dona, que això és algo que va sortint també de manera recurrent. Jo diria que si mirem a nivell de nacionalitat, doncs, bueno, sí que realment a nacionalitat espanyola doncs, estaria per sobre de les nacionalitats que poden haver-hi que es van englobar dins de l'estudi. I quan parlem de franges d'edat, doncs, evidentment els més joves sempre van al capdavant amb totes i cadascuna de les competències aquestes que són com més informàtiques. Estic fent una passada molt ràpida, però si em voleu aturar, cap problema. Després, quan parlem de les mateixes habilitats segmentades per educació, una altra vegada ens trobem el mateix, no? Estudis universitaris i FP o grau superior sempre presenten pues, un 20% major en coneixement, no? O en aquestes competències. Per tant, diríem que l'educació incompleta o educació bàsica doncs patiria bretxa de coneixement en aquestes habilitats. Quan parlem d'ingressos, és exactament el mateix, o sigui, més ingrés, més capacitats. I quan parlem d'ocupació, el que veiem és que els estudiants i els actius ocupats
solen tenir més coneixements i més competències en aquest àmbit. Per tant, els pensionistes i els que realment realitzen tasques de la llar són els que d'alguna manera pateixen aquesta bretxa. Llavors, aquest és un últim quadre, resum, de les diferents habilitats i competències en funció de cada una de dels paràmetres que estaven analitzant, a mode de resum. Quan parlem de rangs d'edat, doncs, el que comentàvem, els joves normalment són els que tenen habilitats més avançades, tant tot el ventall d'edats, sobretot a partir dels 55, doncs és un col·lectiu que d'alguna manera pateix aquesta bretxa i que iniciatives com la que veiem abans aquí, no? del Senior Lab, doncs, la veritat és que ajuden d'alguna manera a vèncer aquesta muralla. Quan parlem de gènere, doncs, passa una mica el mateix. Les dones normalment van per darrere, com veieu en habilitats baixes, doncs, guanya la franja de dones. I a la resta, doncs, els d'homes seria més important, sobretot en habilitats avançades. Per tant, aquí, a mode de resum, diríem que la dona aquí pateix bretxa digital. A nivell de nacionalitat, potser aquest seria menys important, però també cal destacar, no?, que a nivell de nacionalitat espanyola o estrangers, doncs, passaria el mateix. Els estrangers solen tenir habilitats més baixes, per tant, diríem bretxa. A nivell d'ocupació, els que pateixen bretxa, és el que comentàvem abans, els pensionistes i aquells que es dediquen a tasques de la llar. A nivells d'estudis, doncs, els d'educació incompleta o els que tenen FP o grau, o els que tenen educació bàsica. I a nivell d'ingressos, doncs, com menys renda, doncs més bretxa salarial. O sigui que, jo crec que és algo que es va repetint. L'estudi és molt llarg, com comentava la Liliana, té molt més contingut, però el que hem volgut fer és d'alguna manera agafar aquells indicadors més importants o que d'alguna manera donin una idea, no, de com estem. I en principi, això seria, no sé si és molt ràpid, però ara si voleu podem fer preguntes. Després, perfecte. Ja estaria. Moltíssimes gràcies, Marta. Jo crec que t'has explicat molt bé. Qui s'hagi quedat amb ganes de més, doncs, evidentment, l'estudi ja el tenim penjat a hores d'ara a la pàgina web del Pla de Xoc contra la Bretxa Digital. Per tant, ha anat fantàstic. També que anés una mica ràpida, que sempre allò fer spoiler sempre va bé per despertar curiositat. Per tant, és un informe que teniu ja a l'abast des d'aquest moment. ¿Vale? Llavors, jo volia recollir, no tornaré a explicar les dades perquè ja us les ha explicat la Marta. El que sí que no s'entén, el passador l'has tornat a deixar. Perfecte. Sí que volia com destacar alguns detallets, no? M'heu sentit abans que feia la pregunta trampa de... No, no era trampa, però feia la pregunta a la taula anterior de què li diríeu a algú que diu que no es connecta a internet perquè no ho necessita, no? I és que de les persones que estan en situació de bretxa a nivell d'accés, 86% de les persones que no tenen accés a internet diuen que és perquè no la necessita. Quan això ho creues amb el grau de coneixement que tenen i habilitats digitals, evidentment entens que potser no creuen que no la necessiten perquè a lo millor cal explicar què és i quines oportunitats té, no? Ja no només a nivell d'oci, de comunicació i de més, sinó també a nivell d'oportunitats vitals, no? I de qualitat de vida, com hem vist en la taula anterior, no? Per això els hi preguntava, perquè un dels reptes que tenim en els propers 2 anys és anar a més de 80.000 persones arreu del territori de més de 60 anys per convidar-les a que, si creuen que aquest, com ho han dit abans, que aquest món ja no és el seu i de més, doncs a que es connectin, a que ho facin servir, que s'apropin i que aprofitin la tecnologia per fer allò que els hi agrada. No per fer vídeos a TikTok, si no és el que volen, que és el que potser veuen fer els seus nets i netes, sinó per fer-ho servir per qualsevol àmbit de la pròpia vida, no? Hem parlat de bretxa de gènere, això és importantíssim, i ara també us compartiré un parell de coses de projectes que tenim en aquest sentit. És una cosa que evidentment es repeteix. En les generacions joves, com comentava la Marta,
A vegades cometem l'error d'assumir que són nadius digitals, però a vegades els convertim en orfes digitals. Insisteixo, saben fer continguts fantàstics per penjar-los a TikTok, però potser no saben omplir un formulari per apuntar-se a un curs de formació professional. No? I per tant, doncs, això també genera desigualtats. L'estudi també té una mirada als col·lectius en situacions de vulnerabilitat. No? És a dir, sabem que plou sobre mullat i que si solapem els mapes de bretxa digital i de risc d'exclusió social, coincideixen. De fet, coincideixen en la part de vulnerabilitat, però fins i tot persones que no estan en risc d'exclusió social també pateixen bretxa digital. Per tant, el mapa de la bretxa digital desborda el tradicional del risc d'exclusió digital. Risc d'exclusió social. Això sí, els factors que impliquen a quin cantó de la bretxa estàs són els clàssics, no? els que hem vist. Per tant, els de l'economia personal o familiar, el gènere, l'edat, ho hem vist, hi ha una diferència molt gran entre tenir 65 anys o tenir-ne 75. Per exemple, la gent de 75 anys utilitza, només un 25% de la gent major de 75 anys utilitza internet diàriament i per sota d'aquesta franja és més del 90%. Val? Per tant, aquí tenim una gran diferència. Com us deia, més dels col·lectius vulnerabilitzats, doncs, en situacions de vulnerabilitat, requereixen especial atenció, i també tenim projectes en aquest sentit, ara ho comentarem, perquè més de la meitat de les llars de col·lectius d'aquest perfil pateixen apagada digital. Ja no parlem només de bretxa, sinó apagada digital directament. I una cosa que és greu a nivell present, però també a nivell futur, i és que quan se'ls pregunta a aquestes llars com se senten quan han d'acompanyar les seves criatures digitalment, 52% d'aquestes llars ens diuen que no tenen recursos per acompanyar l'educació dels menors que tenen a càrrec. Per tant, és un problema que ens afecta avui, però que també posa en una situació de desavantatge fonamental a les criatures que tenen a càrrec. Bé, hi ha més coses interessants i, com us he dit, doncs la Marta ja ha fet prou spoilers i si voleu, després podem seguir comentant algun aspecte més de l'estudi. Però m'agradaria destacar alguns elements novedosos que quan es parla de bretxa digital o sociodigital, que és com cada vegada ens agrada més anomenar-la, perquè veiem que té tots aquests factors sociodemogràfics al darrere, i crec que aporten elements a la taula més qualitatius que no sentim en altres estudis, tenen a veure amb tres coses. Per una banda, l'autoestima. L'autoestima que està vinculada amb la confiança i l'autoconfiança de poder explorar aquests entorns desconeguts. Val? Tenir l'autoestima alta fa que t'atreveixis més. Val? I això també ho recollim en l'estudi. Evidentment, l'interès per aprendre, que aquesta frase literalment l'ha dit una de les persones de la taula anterior. Per tant, aquí també l'hem recollit. I després també, que ja ho hem comentat una mica, la utilitat percebuda d'aquests mitjans digitals. És a dir, a mi per què em serveix, no? Si hi ha una corba d'aprenentatge que percebo que és gran, si estic una mica insegura i a més no sé per què em serveix, doncs anem a parar doncs, en aquell 86%, no? Que diu que no està connectat a internet i que no l'esperem perquè no ho necessita. Val? Llavors, ara, sense voler fer-vos una pluja exhaustiva de projectes, però ja comenceu a fer cara de gana, hi ha gent que veniu de lluny i, per tant, no ens entretenim moltíssim, però sí que volíem fer-vos una miqueta de mapa, no? És a dir, si pintem aquests tres nivells de bretxa, on estem posant focus, no? amb tot l'equip a nivell dels projectes. No? Aquí veureu, sé que hi ha molta gent de la xarxa .tic, per tant veureu que sou part del projecte més transversal que tenim dintre de direcció general, perquè aneu doncs això, no? Des de la bretxa d'accés fins a la bretxa de coneixement. Hi haurà qui anirà a fer servir aquesta impressora de plàstic, abans algú també comentava, però també quan anem pel territori descobrim que hi ha persones que estan a un puntic de distància del seu ingrés mínim vital, per exemple. Val? I això no és una cosa que sigui baladí, això és importantíssim. I per tant, vinculat a això, tenim el pla de xoc. Aquí el pla de xoc, com que té un nom molt llarg, ens hem estalviat el cognom, que és pla de xoc contra la bretxa digital. Ho hem donat per descomptat perquè com que la cosa va d'això, val? Però aquest pla de xoc que va doncs això, en aquesta bretxa d'ús i de coneixement. Però a vegades també hem de fer coses perquè els col·lectius, encara que són minoritaris, és important perquè és la primera baula per poder desenvolupar tota la resta, no? Que és la part d'accés. Aquí tenim un projecte sobre bons socials que al final és ajudar a pagar el 50% de la factura durant un any de la connexió a casa, no?
que podreu dir, ostres, però escolta, la Marta ens ha dit que hi ha cobertura mòbil, que 90, més del 90% doncs pot connectar-se via mòbil, sí, però feu un tràmit a través del mòbil. Estudieu 8 hores al dia a través del mòbil. Tot això és molt més difícil si no tens la possibilitat de tenir un dispositiu que et permeti seure bé, cuidar-te la vista, és a dir, hi ha una sèrie de coses que tenen també impacte en altres esferes de la vida que no és només el poder estudiar, el poder connectar-me, no? Per tant, aquí tenim aquest projecte de bons socials. També estem impulsant molt moltíssim des de fa ja temps el tema de la reutilització de dispositius. És a dir, sabem que els residus electrònics i digitals són una part important de residus. A més, vinculat a l'obsolescència programada, que esperem que sigui obsoleta, valgui la redundància, molt aviat, sabem que renovem els dispositius a vegades per sobre de les possibilitats nostres i del planeta i que, per tant, doncs, estem impulsant la reutilització. De fet, si torneu un dia per aquí, vingueu amb mòbils vells que tingueu allò perduts pels calaixos, perquè hem aconseguit que des d'aquí, des del districte administratiu, hi hagi un contenidor, de fet, abans de sortir el podeu veure, hi hagi un contenidor on deixar els dispositius que ja no fem servir, els mòbils. I estem impulsant també, allò, per fer una mica de sensibilització, tallers que ens ajuden a fer esborrat de dades, allò, restaurar els valors de fàbrica del mòbil, perquè una de les barreres importants, que també això és bretxa digital de coneixement, diguéssim, o una manera de superar, no?, aquesta manca de confiança, dir, ostres, és que si jo deixo el meu mòbil, no sé a mans de qui anirà després i no estic segura d'haver esborrat tot el meu rastre digital que hi ha allà dintre, no? Aquí potser ens podrien ajudar l'Antonio i companyia, que havien fet un projecte al Senior Lab, no?, d'on estan les nostres dades. Doncs mira, podríem connectar-ho i això també podria ser interessant, no? Però com deia, doncs impulsem tallers perquè puguem afavorir aquesta reutilització, allò, llimant totes les barreres perquè aquests dispositius puguin tenir una segona vida, perquè moltes vegades allò, per capacitar-te digitalment, no necessites, doncs, evidentment, el telèfon d'ultimíssima generació, no? A nivell de capacitació i inclusió, tenim a la part superior, tenim l'ACTIC, que sabeu que és aquest sistema de, no?, aquesta certificació que fa també, doncs, pràcticament 15 anys que funciona, i hi ha tres nivells també d'habilitats bàsiques, mitjanes i avançades. Quan parlem de bretxa digital o de manca de ús i de coneixement, manca de coneixement sobretot, és quan considerem que una persona no té la capacitat per treure's el nivell bàsic de l'ACTIC. Faig un altre spoiler també, per al nivell bàsic no cal estudiar molt, si ho feu servir habitualment, us ho podríeu mirar si us interessa acreditar aquestes competències. Per la resta de nivells probablement sí que ja cal posar una mica més de coses, però és assequible. Llavors, a la part baixa i dreta tenim tres projectes més i amb aquests ja acabaria. Un és el Pla Dona TIC, que és un altre dels nostres projectes estrella. Una paraula que ha sortit constantment és la bretxa de gènere, no? La bretxa sociodigital de gènere. És una bretxa estructural, com sabem, és una bretxa que té a veure amb l'imaginari, que té a veure amb prejudicis, que té a veure amb estereotips, i per tant una de les coses que fem també des de l'equip és impulsar tot el talent digital femení. Impulsar-lo a nivell de visibilitat, impulsar-lo a nivell de finançament perquè puguin emprendre els seus projectes, tenim línies de subvenció per dones emprenedores i tenim també uns premis, no?, perquè el reconeixement és importantíssim. Parlàvem abans de la importància de l'autoestima, no?, i de l'autoconfiança a l'hora de moure's en l'entorn digital. Això no només es tradueix en poder fer servir els dispositius i els entorns, sinó que també es tradueix en quina carrera trio, no? És a dir, si jo soc noia i necessito triar carrera universitària, FP o algun altre tipus de formació, probablement tindré molts més dubtes que si soc un noi, pels missatges que he rebut, pels missatges amb els que he crescut, i si arribo a matricular-me perquè he superat aquests dubtes de primera fase, hi ha algun cap que fa que sí, per tant hi ha alguna enginyera per aquí que ha viscut el que estic explicant, arribes a la classe i ets una ràtio de 2 cada 10, no? I si superes això, arribes a treballar i resulta que el 90% de les reunions que fas són només amb senyors i nois i homes, no? I això implica unes dinàmiques determinades. D'entrada, un desajustament, perquè som el 50% de la població, això no és molt representatiu, no? No està representant el que és la realitat. Però també a nivell d'impacte en les pròpies dinàmiques, en les pròpies idees, en la creativitat, no? D'aquests equips.
Llavors, quan parlem de bretxa de gènere, nosaltres cada vegada més ens agrada també parlar de diversitat i inclusió i gèneres en plural, i on aquí també ens agrada afegir diversitat d'orígens, diversitat de capacitats, diversitat d'edats, per tant, allò que deia abans de que per què no venen els nets i les netes, per què no venen les criatures amb els seus avis aquí a fer activitats, doncs és una cosa que realment ens plantegem, perquè creiem que la inclusió és importantíssima, la sociodigital, és a dir, les dues parts, tant la social com la digital. I després, clar, evidentment, tenim un sector digital que cada vegada està creixent. A casa nostra tenim la capacitat de traure empreses que dia rere dia el que ens diuen és jo vull fitxar gent i no la trobo, especialment dones, i per això el Pla Dona TIC. Però també ens falta allò, despertar i generar vocacions, posar el coquet, plantar llavors des de que són petites i petits. I aquí tenim el Pla STEMcat, que bàsicament consisteix en connectar referents ja en etapa escolar, no? De dir, doncs mira, tu també pots ser això de gran, no? I oferir referents diferents, que no tenen per què ser referents de fa 200 anys o referents molt heroics, perquè moltes vegades quan veus algú que ho fa molt bé no t'inspira, més que inspirar-te et genera admiració, però no t'anima a fer-ho tu també, no? Llavors, referents reals, i en aquest sentit, doncs estem treballant, no? I també el Barcelona Digital Talent, és a dir, em podria entretenir molt més a explicar tot això, però vaja, si voleu, ara podríem obrir un torn de preguntes, tant per mi com per la Marta respecte a això, però sí que volíem traslladar-vos aquests projectes. I perdoneu, abans de passar el torn de preguntes, sí que us vull dir que tenim oberta la convocatòria dels Premis Dona TIC, que si no els coneixeu és aquesta gala que us dic de reconeixement a dones empresàries, emprenedores, estudiants d'FP, d'universitat. Tenim també a les que són dones revelació i també tenim una categoria, perquè aquí els senyors ja han desconnectat. Com que han dit Premis Dona TIC, han dit, bueno, a veure, no? Però els homes també podeu participar. Que dius, oh, per què en els Premis Dona TIC també podem participar? Doncs primera perquè podeu nominar les dones TIC que tingueu al vostre entorn. Es pot nominar. Tenir un paper fonamental en animar-les a presentar-se. Si algú no us diu, és que no sé si presentar-me, presenta't, segur que ets adequada per presentar-te. ¿Vale? Seiem la síndrome de la impostora una estona i preparem el formulari, l'enviem i passes a formar part de la comunitat de dones TIC. Per tant, perquè aquí l'important no és guanyar, sinó que és entrar a formar part de la comunitat, no? I després també tenim una categoria, un parell de categories, que són les iniciatives referents, no? Que a mi m'agrada dir, els he posat el sobrenom d'iniciatives aliades, que són aquestes iniciatives que, independentment de qui hi hagi davant, estan fent esforços per impulsar, visibilitzar, reconèixer i recolzar el talent digital femení. Per tant, si esteu en alguna d'aquestes condicions, si us plau, presenteu-vos, afanyeu-vos, perquè la convocatòria tanca el dilluns, val? I tenim l'experiència d'aquella última hora, el servidor no sé què passa i no se m'ha penjat el formulari, em sap greu, si no entra pel canal que tenim habilitat amb el tràmit, no el podrem tenir en compte, per tant, afanyeu-vos, i si ho podeu fer el diumenge, millor que el dilluns. I ja està, això és el que us volíem compartir, i com us dic, crec que ara tenim uns minutets per poder fer algunes preguntes, a veure que miro, jo crec que sí, no? Tenim, si hi ha alguna pregunta, algun dubte, sí? Alguna cosa? Hi ha molta gana, també? Cap problema. Doncs no patiu, perquè si no us atreviu a aixecar la mà, tota festa acaba amb un brindis. Val? Per tant, ara tenim cap aquí que està venint una copa de cava, val? I podem allò acabar de comentar la jugada, la jornada i tot allò que necessiteu en aquesta estona. Ah, no, em diuen que no, que el bo es fa esperar. Diuen que el bo es fa esperar i que les bones preguntes s'aixeca la mà ara. Vale. Jo, si voleu, us puc explicar més coses, realment. Vull dir, i l'equip ja ho sap que quan allò... quan apreto el play, no d'això. No, aprofito que tinc el micro també per transmetre-us una cosa que segurament... Bueno, haureu notat, perquè si heu estat en contacte amb l'equip en el procés de creació de la jornada, ho haureu notat. Però jo us vull dir, jo sóc nova a l'administració. Val? Jo fa 6-7 mesos que vaig entrar al càrrec. I us he de dir que a l'equip li brillen els ulls preparant aquesta jornada. És a dir, sé que és un esdeveniment importantíssim per tota la gent que esteu aquí, però també per l'equip, perquè s'ho creu, perquè té, ja us dic, la dedicació, els esforços, l'energia i tot el que es mobilitza per poder fer realitat aquesta jornada és impressionant. A més, no és d'aquelles jornades que és fixa, que dius... vinga, fem l'escaleta, ja la tenim tancada. No, és una jornada que crec que reflecteix el tarannà de l'equip, que és que es va transformant, una jornada que encara que no ho sembli, es co-crea. ¿Vale? I això a vegades
doncs genera desconcert, no? Perquè sortim d'una reunió, escolta, és que hem parlat amb no sé qui, és que seria molt interessant que tingués espai a la jornada per poder explicar això, doncs vinga, que expliqui això, però clar, aquí movem, volem encabir a tothom i a vegades doncs no es pot, no? Però sí que us volia transmetre això, que la jornada que heu viscut avui, espero que l'hagueu gaudit, que l'estigueu gaudint, vaja, que hagueu trobat doncs allò, coses inspiradores, projectes, que sobretot a l'esmorzar algú deia, ostres, ens hem quedat amb ganes de parlar amb tota la resta de la taula, perquè tot i que estàvem per temes, se'ns ha passat l'esmorzar i no hem tingut temps de parlar amb tothom. Doncs ara, amb la copa de cava a la mà, que ara ja sentireu les bombolletes, ho podem tornar a fer, val? Doncs això, que esperem que hagueu gaudit de la jornada, podem seguir comentant, sabeu on som, ara sabeu on vivim, per tant, ens podeu venir a buscar sempre que vulgueu, ens podeu escriure, acceptem propostes, acceptem aliances, i sobretot, ens imaginem avançar cap a una Catalunya, no? De la plena inclusió digital. És a dir, que en algun moment puguem deixar de parlar de bretxa digital i avancem cap a la inclusió digital. I això ho podem fer en coordinació amb la Generalitat. De fet, ja ho fem, eh? Estem mutualitzant molts projectes, estem impulsant des de l'equip doncs, tot el que és un grup promotor, l'hem dit grup promotor de la bretxa. Tenim un munt de departaments implicats i molt motivats. Els estem preparant també una sèrie de tallers doncs, per poder veure com optimitzem els recursos i com ens coordinem perquè no arribem a la mateixa persona, uns amb els bons, els altres amb no sé quina formació, no? És a dir, escolta, posarem la persona al centre i li oferirem doncs, a travessar, no? Aquest pont cap a l'altra banda de la bretxa d'una forma ordenada i coordinada, però això, per descomptat, no ho podem fer tampoc l'administració sola, perquè hem vist que això és un tema que és estructural, és sociodigital i, per tant, doncs, comptem també amb totes les complicitats que estan aquí a la sala. Ara sí, moltes gràcies. Segur que no hi ha preguntes? No? Molt bé. Doncs ara ja a destapar ampolles de cava i a gaudir d'aquest brindis de final de festa. Moltes gràcies.